Uns 3.000 estudiants de secundària han assistit de públic a la 24a edició del Festival Juvenil de Teatre Grecollatí al Camp de Mart. El grup de teatre Balbo ha representat l'obra Èdip Rei, de Sòfocles. L'objectiu de la jornada és donar a conèixer les obres de teatre de la Grècia clàssica als adolescents dels instituts del territori. El festival també ha representat l'obra Adelfoi, de Terenci. Les jornades estan organitzades per la Societat Catalana del Teatre Grecollatí.